30. Vamos. Som-hi, va. Resentope i frena 30, esquerra 5, no. Obre final, menys, menys. Vale, va. 10. Vinga. 5, 4, 3, 2, 1. Som-hi, resentope i frena 30, esquerra 5, no. Obre final, menys, menys. Per 36, fora, obre, 7, tin. I ojo, frena molt, 30, esquerra 2, esquerra 3, tanca 2, paella. Per 33, fora, 20. 33, 70, dreta, 73, tanca, 4, menys, tin, 30. Esquerra, 75, tanca, 6, menys, menys, tin. Per dreta, 4, menys, no. Per esquerra, 8, tope, 40. Dreta, 8, menys, menys. Per esquerra, 5, fora. Per esquerra, 7, menys estret, 80 vistos. Dreta, 8, tope, i ojo, frenant molt, molt, 40. Dreta, 2, menys. Paella, puja, t'hi va per fora, 50 vistos. Molt bé, tio. A dalt, esquerra 3, rodona. 10. Mica tard, dreta 5, menys fora. 10. Dreta 2, puja. Per. Esquerra 7, fora. 30. Esquerra 74, tanca 5, menys. Per. Dreta 7, no. 50. Jo ho frenant molt, molt paella. Esquerra 2, no. Interior, tot per fora. 20. Paella, dreta 2, tiba, mica fora. 10. Mica tard, esquerra 4, menys. Per, dreta 8, tope interior, 50. Al fons, frena poc, esquerra 4, tard. Per, dreta 7, llarga, llarga, tope. I ojo, frena molt, 30, mica tard, esquerra 4, menys escup. 4, menys escup, 30. Esquerra 6, tope sobre rasant, 50. Dreta 9, tope, contra, esquerra 8, ràpida sobre rasant, i ojo frenant molt, 40, dreta 5, menys, tot o res, 30, esquerra 8, tope, per, dreta 73, tanca 6, ràpida, per, esquerra 9, curta, tope, 50, esquerra 8, tope, i rasant doble, tope, esquerra 9, tope, 80, a les herbes grogues, resentet amb esquerra no topem fet, 300. I ojo, arribem al xicán, a post, entrar per la dreta. Vint. Esquerra no tope, per mica tard, dreta 5, menys no. Per esquerra 8, llarga fora, 30. Resentet i dreta 8, tope en fe, 120, vistos, situa, frenar, mica tard, dreta 86, tanca 5, menys puta, 80 vistos, frenar, esquerra 4, tanca 3, menys no, 40, dreta 8, tope fora, acaba amb rasant i amb dreta 7, possible tope, per esquerra 8, menys, menys neutre i pas ràpid, frenen 40, dreta 5, menys no després. Frenant 40, dreta 5, menys no. 80. Tampoc n'hi havia per tant. Tenia raó. Dreta 10, no, no, tope. No, no, que s'ha rebotat, gas, que s'ha rebotat. Per esquerra 8, llarga, possible, tope. Estenca, contra, dreta 8, tope. 80. I ojo, frenant molt, neutre. Pas a per la dreta, ràpid. 80 vistos. Al fons, frenar poc, esquerra 8, tanca 6, ràpida. Per dreta 8, llarga, espera, espera. Sobre... Dreta 8, llarga, perdó, sobre sí, rasant. Sí. Jo frenant molt, molt parat, parat, 50, esquerra 3, puta midi, balla. Per dreta 84, tanca 7, interior. Per esquerra 86, menys, menys, parat. Per dreta 42, tanca 3, menys, puta. 30, no interior. Ojo, frenant molt, esquerra 62, tanca 3, menys, passar. 50, baixa. Ojo, frena, esquerra 62, acaba pas, i dreta 5, menys, menys. Contra, cessar, esquerra 4, menys, ras, i dreta 3, menys, rodona, estenca, 10, parat. Dreta 10, parat, dreta 5, menys, menys, per esquerra 3, tanca 2, paella, 50. Esquerra 8, tope, i ojo, frenar molt, molt, 50, dreta 3, tanca 2, menys, no interior, 3, menys, no interior.
40. Molt bona. Esquerra 7, menys parat. 20. Esquerra 3, putes, tenca rodona. 80 vistos. Al fons, ojo, frena, mica tard. Dreta 4, més 20. Contra, esquerra 8, tope, 20. Frena, dreta 6, menys 20. I esquerra 4, tanca 3, menys sobre pont passar. 50 vistos. Al fons, esquerra 8 i salta recta, situa Dono, t'entrà com els guiris. Som-hi, doncs. Hòstia santa. Ui. Falta el Dono, eh? Dreta 7, tope llarga, a aguantar i frena 20, mica tard. Esquerra 5, sobre a tope, sobre rasant, 30. Dreta 8, tope interior, i ojo, frena molt, 50. Esquerra 64, tanca 5, menys interior rodona. Per. Dreta 8, fora, i ojo, frena en 30, mica tard. Dreta 5, menys llarga rodona, 60. Frenar, esquerra 5, menys interior i fora, acaba 6 interior, 20. Tard, dreta 56, es tanca fora, 20. Dreta 7, tope interior amb fe, 80. Resentet, amb dreta 9, tope amb fe, i ojo, frenar molt, 100 a la senyal. Esquerra 6, menys interior, 40 vistos. Buah. Esquerra 7, menys, a aguantar, 20, dreta 6, tard, fora, 50. Ataca, dreta 8, tope, interior, amb fe, 100 vistos. I ojo, frena, la senyal, esquerra 73, tanca 5, menys, 40, situa. Mica tard, dreta 7, ràpida, final, interior, per zigzag, tope, i ojo, frena molt, molt al fons. Dreta 6, menys a estret, per esquerra 6, menys a aguantar, 30. Frena, dreta 5, menys tard, per esquerra 7, tope fora, 80, situa, ojo, frena, esquerra 6, ràpida, per dreta 7, llarga, final, menys a aguantar, per esquerra 8, tope interior, 50, situa, mica tard, dreta 7, rapidíssima, fora, 120, situa, al fons, ojo, frena, dreta 65, tanca 5, menys fora, per esquerra 9, curta, frenar poc, 30, recta, dreta 5, llarga, ample, fora, per esquerra 8, tope. Contra, dreta 9, tope, per esquerra 8, fora, i ojo, frenar molt, 80, mica tard, esquerra 4, menys ample, sobre pont. Obre, 6, tope, fora, per, obre, dreta 88, tope, tanca 7, rapidíssim, amb fe, per, esquerra 9, aguantar, contra, zona 6, vale. Esquerra 9, aguantar, contra, dreta 8, possible, tope, interior, per esquerra 97, tanca 8, possible, interior, fora, i esquerra 9, tope absolut, fora, resant recta, i esquerra 9, sense dubtar, per, dreta 8, tope interior, per esquerra 9, 98, final, frenar molt, esquerra 6, menys. Bueno, bé, no? El don el l'hem liat. Ah, ja està. No, noi. No passa res. No sabut més. És que és complicat, eh? Ui. És complicat, és complicat.